vull agrair als que ens acompanyen aquí a la taula, que tenim en Carles Baronet, l'alcalde de Folgueroles, en Carles Benús, l'alcalde de Tavèrnoles, en Jesús Coma, que és el president de l'AMPA, i després tenim la Carme, la Mariona, que són de l'equip directiu i representants del jurat, i la Lídia, que és la coordinadora de la biblioteca i també representa el jurat. I jo mateixa, que sóc la Montse, que ja em coneixeu, ja ho veieu que també doncs, he d'agrair que vinc acompanyada d'en Gerri. En Gerri la majoria els coneixeu, el coneixeu, però aquests més petits d'aquí davant, és que no el coneixeu vosaltres? No? Sí? Molt bé, a veure. En Gerri és aquest drac que tenim a la biblioteca, que sempre està molt quiet, molt callat, però sempre ens està vigilant i ens observa de com estem llegint. Però els que ja el coneixeu sabeu que en Gerri hi ha un dia que aquell dia doncs, comença a parlar i diu coses. I és avui, és el dia que fem l'entrega dels Premis dels Jocs Florals. Però també només parla amb mi, que n'hi ha alguns que ja ho sabeu, que només em diu les coses a mi, i sóc l'única que el sento, no sé com ho fem. Ja haurem de buscar algú que també el pugui entendre i sentir. Abans era la Teresa Rivera de la biblioteca, que era l'única, ara sóc jo i aviat haurem de buscar doncs, a veure qui pot sentir les coses que diu en Gerri. Us explicaré. Aquest matí en Gerri estava molt enfadat. No volia venir. Dic, escolta'm, Gerri, com és això? L'únic dia que treballes, que tens feina i no vols venir. I no volia. I m'he tingut a enfadar, m'he posat molt sèrie, dic, Gerri, et toca. I llavors li he preguntat què li passava. I resulta que diu que ja tenim un altre drac, que l'any passat vam fer més cas a aquest altre drac, aquest que han portat els de sisè amb ell. O sigui que estava gelós. I li dic, escolta'm, Gerri, no pot ser, tu ets el nostre drac de la biblioteca. Sempre seràs el drac dels llibres i el drac dels poemes avui i el drac dels contes. Se sent? Se'm sent? Sí. Abans no! Ai, que ja m'està... Ja. Escolteu, ja està parlant. El sentiu amb en Gerri? Algú el sent? A veure si algú que el sent. Sí. I què diu? Què diu? Perquè... Hola. No, no, com està dient coses? Diu que no vol dir. Sabeu què em diu? Diu que res. Em diu que ho heu fet molt bé. Jo no sé com s'ho fa, però com que és tan màgic, ha llegit tots els poemes. Està al cas de tot. De tot. I m'ha dit que ho heu tornat a fer molt bé, com sempre. I m'ha dit que us feliciti. També vol que feliciti a les mestres que us han ajudat a fer aquests poemes que estan molt bé. I elles hi han treballat molt i us han ajudat molt. Sabeu què em passa? Que menjar aquí l'orella, que em va dient coses, m'estic atabalant. I també em diu que el jurat, que també hem de felicitar el jurat perquè ha tingut de llegir molt, i com sempre li ha costat molt i molt decidir i a veure doncs, qui eren els escollits. Perquè sempre costa, el jurat li costa molt. I ara sabeu què em diu? Que calli, que deixi estar i que comencem a dir els premiats perquè diu que estan aguitós i nerviós per saber ben bé qui és el que ha guanyat. O sigui que ara la Lídia us anirà dient els que han guanyat. Pujareu, llegireu el vostre poema, si és molt llarg, llegiu només un trosset, i us donarem el vostre premi. I endavant. Hola, bona tarda a tothom. Doncs mireu, començarem pels més petits de l'escola que han fet uns dibuixos xulíssims sobre el joc. Llavors, si volen pujar representants de P3A, poden pujar, sisplau? Qui són? Un fort aplaudiment, sisplau. Per tota la classe pel treball tan xulo que han fet. Molt bé,
continuació hem de fer un fort aplaudiment pels superdibuixos que també ens han fet els nens de la classe de P3B, la classe dels gats. Molt bé, enhorabona. A continuació tenim també els nens de la classe de P4A, la classe de les mones, que ens han fet uns dibuixos xulíssims també, i els dels seus avis i àvies. Enhorabona, ja podeu pujar. Moltes felicitats per la feina feta. Tenim la classe dels elefants, que també poden pujar, que han treballat moltíssim i els ha quedat molt, molt, molt maco. De P5A, les classes dels conills, ja poden pujar a buscar el seu premi per aquest treball fet sobre el joc. Enhorabona. Alumnes de P5B, la classe dels ocells, que han fet també una feina molt, molt, molt ben feta. Enhorabona a tots! Molt bé, un bon aplaudiment. Ha costat moltíssim poder escollir quin era el millor. Però tot i així, al final ho hem aconseguit i tenim, començarem, primer A amb el pseudònim Diadema Maca, Arlet Puig Ses Lloses. Enhorabona! Bon aplaudiment! Si vens cap aquí, ens llegirà el seu poema. M'ha tocat a tornar a jugar
I he tornat a llançar. Estic molt bé amb el pare. Un altre dia tornaré perquè jugant a ferradura sempre m'ho passo bé. Pseudònim, Lof, nom Irina Solà. Tenen sentiments alegres o tristos. Si perds, tens el sentiment de ràbia. I si guanyes, tens ganes de ballar. Tu et pots inventar el joc. Ningú t'ho pot impedir. S'ha de pensar i rumiar el joc que vols jugar. Els jocs s'estimen perquè transmeten sentiments. Cal saber jugar i també estimar. Drac infernal, Arnau Torrent. Segon B, perdoneu, eh? Segon B. Jo i tu jugarem i una bona estona passarem fent parelles de colors amb alegria tots dos. Quan s'acaben les parelles les contem sense presses i quan s'acaba el joc les deixem al seu lloc. Pseudònim Koala, nom Aina Galtés. Jugar i la pedra s'ha tirat. Quan jugo la xerranca no m'enfilo a cap raça. Mentrestant vaig jugant i els ocells van cantant. Mentre bon cat he caigut i els ocells han rigut. Amb un crit els he espantat i els ocells han volat. Quan em canso de jugar me'n vaig a descansar. Aniol Vilaregut. Yeah.
perquè m'agrada molt construir. Amb peces de Lego, amb peces de fusta faig cases i em penso que sóc en Gaudí. Amb peces grans i petites faig cases i hotels, i quan tinc moltes peces també gratacels. Construeixo màquines molt grans, a vegades faig veure que hi poso motor. M'agrada fer ciutats amb mans, m'agrada ser constructor. Molt bé, un fort aplaudiment. Pseudònim, poema, nom, Ariana Subirats. Que de la xerranca ens n'oblidem. Entre tots i sense por, de l'oblit ho rescatarem. És un joc ben divertit, pot ser gran o bé petit. Juguem-hi tots sense parar i així no desapareixerem. L'últim curs de cicle mitjà, quart B, pseudònim hipopògraf, Jana Llopart. Pujàvem turons i muntanyes, trobàvem molts animals trempats i jugàvem fins i tot amb aranyes. Ai, quina alegria tan gran sentia enmig de la nit. Era tan espaterrant que feia fora qualsevol amargura. Martí Curós. Que era ben petit, quan encara no caminava, m'emportava la pilota al llit i el futbol ja m'encantava. Em vaig anar fent gran i amb ella seguia jugant. Pels carrers del poble anava voltant i amb la pilota als peus em sentia important. El temps va passant, jo al futbol continuo jugant, compartint amb els meus amics aquest joc tan apassionant. Tulipa, Judit Guerrero. No les podràs expressar. Quan comencis a jugar, no podràs parar. Un peu per aquí, un peu per allà, si no ho fas bé, t'embolicaràs. Ens queden els alumnes de 6è, 6è A,
pseudònim Sky, Paula Closella. Diferents jugades hauràs de fer. El rei de l'alta tindràs de matar i amb la reina hauràs de defensar. Vinga, cavallers, anem a atacar. Avui les vostres ànimes tindrem que sacrificar. Oh no, els peons m'han matat i els cavalls ens han timat. Què puc fer? Només amb la reina i un cavaller. Ja ho tinc, la jugada del pastor puc fer i la del lleó també. Quina sort, he guanyat. I el seu rei he matat. En aquest joc enginy has de tenir i la confiança no se't podrà encongir. Aquest joc no oblidaré perquè el meu avi em va ensenyar a jugar molt bé. I ara tenim l'últim curs, 6è B. Pseudònim O Black, Jana Bascal. Fitxa o si no perdràs. Has de pensar per eliminar fitxes i fitxes fins a guanyar. Segons que van passant, mou fitxa i vés avançant. Avançant i sumant, au, vés cap endavant. Avançant i el rei amenaçant, escac i mat i la partida hem guanyat. Els guanyadors, però sobretot a tots els participants, d'acord? Llavors us volíem comunicar els que presentem en el concurs de Jocs Florals de Catalunya. De cicle inicial ens representarà un fort aplaudiment per l'Arnau Torrents. Puja, puja, que farem una foto dels tres que anireu als Jocs Florals de Catalunya. Mitjà i cicle superior. A cicle mitjà ens representarà Ariadna Subirachs. I a sisè ens representarà Paula Closella. Moltíssima sort, que encara no sabem com acabarà.